El vuitè punt és l'establiment del servei de gestió de l'Escola Municipal de Porreres. En aquest moment tenim l'Escola Municipal, que és una escola autoritzada. És a dir, poden donar, el professor està qualificat i donen classes de música, però perquè mantingueu bé ser com una activitat extraescolar, poden donar, educar a nivell musical, però no tenen a final de curs cap titulació ni cap certificació perquè en s'està autoritzada, això no ho permet. Com s'ha comentat des de fa molt de temps, la comissió del patronat ha fet molta feina en aquest sentit, perquè volien que se donés una capgirada a la que és l'educació musical del municipi i que els gelots que realment tinguessin interès per aprendre a tocar un instrument s'hi poguessin dedicar plenament i treure una qualificació certificada per la Conselleria d'Educació que els permetés després, si volguessin treure la carrera, pues, seguir endavant en els seus estudis. Per això s'havia de fer un canvi d'escola de música, d'escola municipal de música autoritzada a reglada. I per això se presenta aquests plets de clàusules administratives i tècniques en el plenari perquè puguin opinar i perquè crec que el sentit és clar, vull dir, és perquè l'educació musical del municipi se millori i els alumnats que decideixin estudiar, aprendre a tocar un instrument, a tenir llenguatge musical o el que decideixin optar a l'escola de música tingui una qualificació corresponent i reglada. No sé si hi ha qualque cosa a dir, Mateu? Sí, bé, en referència a l'escola de música, nosaltres estem xerrant, la veritat és que en el fons estem totalment d'acord, és a dir, que s'ha d'avançar en el tema de l'ensenyament musical a Porreres, que és una bona mesura. Sabem que la gent, les associacions que estan implicades també estan a favor, sabem que ho fem. Ara bé, hi ha una sèrie de coses en les quals a dia d'avui, no vull dir que a dia d'avui, no estem gaire de cosa. En el tema dels fons, en l'urgència. És una cosa suficientment important i densa, i en els quals jo no m'ho considero preparada, sobretot amb l'ensenyament musical, com de divendres que vaig tenir jo, de dijous, de divendres que vaig tenir informació fins a dia d'avui, forma-me una opinió i està completament segur de si et sa manera i si sa programació o els estudis que se fan són els correctes. Després, passant en sa forma, també hi ha una sèrie de coses que hem estat mirant en els plecs que m'han sorgit una sèrie de dubtes, jo concretament, en el tema de sa valoració, que jo no la veia entrar i no estic d'acord, perquè vols dir que és un exemple, se valora 60 punts una oferta tècnica, el qual s'ha de valorar un organigrama, s'ha de valorar un currículum, s'ha de valorar una sèrie d'estudis, i això ho ha de fer la mesa. La mesa la formem els regidors, que jo sàpiga... La va formar només a tècnica, també. Però jo crec que si hi ha una mesa tècnica, s'hauria de ben clar la composició de la mesa i dir que externament aquesta mesa elaborarà l'informe, no per res, sinó perquè els plecs... Bé, però jo m'agradaria seure'n aquí, saps? M'agradaria que hi hagués una proposta, m'agradaria anar a xerrar, m'agradaria dir, escolta, aquest, i que tots estiguessin d'acord. Són cosetes que dic que se poden xerrar. Se poden xerrar, no condiciones... No he dit gent clar el tema de la previsió del pressupost. No l'he dit gent clar. Se fa amb un número de la gent que hi havia supost a dia d'avui. Però jo, si fos l'empresa, no me dono cap seguretat que aquests siguin els números que hagi. És fer, per la gent que jo he xerrat, fer una espècie de prescripció, que s'ha de pagar una tassa, d'allà surt un registre i amb aquest registre tu dones a l'empresa, mira, aquests són els nens que s'han apuntat i que han pagat una prescripció i ja ho fas amb una base, sobretot per la importància que té. Llavors, hi ha una sèrie de coses, el director també diu que se proposarà, però no se posa un mínims, com s'ha de tenir un mínims en tema curricular o d'experiència. Llavors, també com s'articularà paral·lelament, que em vam estar xerrant amb les associacions que han participat en el patronat, una espècie de comissió o de consell assessor o d'això, llavors hi ha una sèrie de coses. Això està posat en el plec, però es xerrant amb les associacions, veure com s'articularà, com es tenirà un poc més tot més xerrat i tancat. És això, i degut a l'urgència, perquè la veritat és que el coneixement que no tenim un altre va ser dijous, nosaltres no les tenim. En el fons estem d'acord, però hi ha moltes coses que
A banda de passar a en Joan, si me permeteu fer una explicació, els plets tècnics també els ha redactat conjuntament amb el secretari una comissió de gent professional del món de la música, professors del conservatori, etc., que estan qualificats per donar-nos el seu punt de vista i ens han dirigit un poc en aquest sentit perquè se fessin els plets el més ajustats possible a el que se pretén concedir a l'escola de música. Evidentment, hi ha coses que, com això, per exemple, de la mesa, jo no tinc cap inconvenient de xerrar amb altres i dir qui ha de formar part d'aquesta mesa. I dir això no és vinculant de saber. El tema del pressupost, clar, com tot, s'ha de fer estimatiu perquè no sabem en quin que se matricularan. Saps? És un poc, evidentment, és un poc... Però allò perquè és un ensenyament reglat, no el mateix, fins ara era autoritzat i ara passarà a ser reglat. No se m'ensenya, clar, si ja no sap això què implica. Ara, sí. Jo m'ho entenc, que torno a repetir, són coses que se poden xerrar, que jo som sí. Un empresari, sí. Cert, i estic, no estic de, nosaltres estem aquí per defensar el servei públic, val? Però jo som empresari i me presentava aquest plec i me deia que tinc que comprar 4 tubes, 5 deixons, no sé què, que tinc que posar un no. Professors a un annex que diu que han de posar... Perdona, a un annex que posa... No, que ho han de portar ells. Imagina que ho ha de comprar, imagina que ha de posar 6 professors i tu li fas un contracte d'un any i de més li dius que això és la previsió, jo som sempre la privada i tindria molt de dubtes en la qual o me tiraria la piscina, en la qual aniria negativament en el servei, perquè al final no podria complir, això m'haurà passat en la piscina, o no podria complir, o no podria donar el servei, l'únic que dic és que jo no dic que no hi hagi experts del conservatori que hagin fet els plecs, però com tu, si haguessin sigut en nosaltres i m'ho haguessin explicat, jo que som totalment profans en tema de música, escolta, ho hem fet per això, mira, ni en quin dia són això. D'aquí, no sé, que jo ja em convencen, jo som molt bo de convèncer, jo me convencen i és tot això. Són totes aquestes cosetes que mos queden aquest dubte, no res més. Joan. Amb el Mateu, jo també ho som, el va convèncer i vaig amb volta. I fins i tot veig part positiva de les coses. I com a part positiva crec que s'ha de dir que des de menys estan satisfets que l'escola de música vengui a ple, cosa que fins ara no venia. Sabeu que qualcú de l'equip de govern s'ha parlat les piles, enhorabona, perquè ja era hora, però vull dir que aquí hi ha improvisació. Així com ja ho vaig dir a la comissió informativa, me semblava molt precipitat deixar ple. Jo penso que haurem de discutir algunes coses que el poden fer una mica soporífer en aquest ple, sobretot perquè ja hi ha hagut molt de números per davant i també no ajuda gens, però discutir això que hem de discutir avui pot ser una mica pedra, no? Vos volia fer un retret, i és que s'ha tingut molts anys per posar ordre en això, no s'havia fet fins ara, i ara hem d'anar una mica amb presses, tots els grups, l'oposició, hem d'anar amb presses perquè divendres a les 4 que mos arriba el gruix tècnic de, elaborat per la... Mos hem hagut de posar les piles nostres també perquè s'ha hagut de fer molta de feina per veure realment que se discuteix i tot això. I crec que possiblement hauria estat molt més convenient xerrar de cada punt en una comissió aposta que no duró en el ple. Però bueno, nosaltres estem per la feina positiva i responsable. Entenc que no són maneres de les coses, però també entenc que realment entre tots hem de fer un esforç per millorar les coses. Per posar un exemple, a dins el plec de les clàusules administratives, en el preu del contracte, és un contracte de preu a la baixa. L'Ajuntament no hauria de promoure l'Ajuntament, en principi no hauria de promoure que aquest Ajuntament tingui personal esclavitzat, que l'empresa hagi de contractar a la baixa significa menys qualitat
musical... Però, perdona, un incís de més, perquè ara sí. no ho tinc clar. Però per què és a la baixa? Perquè el preu màxim del contracte es fixa en la quantitat de 62.307 euros que es fixa com a tipus de licitació. Per tant, hem d'anar a baixar aquest preu. Són 20 euros l'hora. Que cobraran els professors. Sí, per tant, si un professor se faci valer, Ventura no voldrà venir si les condicions de treball no són bones. Per tant, la puntuació especial per tenir preu més baix, anar alerta amb això, no sé, cal que en comptes d'oferir un servei que ens convengui a nosaltres, no convengui en els atlats. I en els pares. Hi ha baixes temeràries. Sí. Els preus s'han estimat Sí, és que bé, de fet, que puc dir, Joan, que això es preu és un poc més elevat de lo que ara realment surt. Vull dir, no, perdona, ho he dit bé. Dels plats que van agafar de mostra, n'hi havia que eren a 19 euros i n'hi havia que eren a 22 euros l'hora del professorat, i van posar un càlcul intermig de 20, però no ser ni pecat excessiu, ni pecat de lo que tu dius, de I va ser, perquè no paguen IVA, i en els càlculs que se van fer de l'aproximació de l'any que se matricularien, és un sol més que digne. Després, a dins de l'apartat 16, de la cessió i la subcontractació de l'escola, l'adjudicari podrà cedir aquesta, podrà subcontractar. També m'ho sembla un compte sentit, perquè si no ho pot fer aquesta empresa, que no ho faci, perquè subcontractarò, m'ha semblat... Això hauré d'anar per llei, bueno, amb això no ho podem modificar. Hi ha algú que no sabia requisits, això està bé de parlar de ser llei. No, per tu pot dir que no se subcontrati. Bé, sí, però... Si llei tomar un màxim, però al mínim tu pot dir, escolta, no pot haver subcontratació. Sí, ja m'ha semblat una mica perillós la possibilitat de ser subcontracte. Se pot afegir, en el procediment sancionador de l'apartat número... en el procediment sancionador de preu després de règim jurídic, del preu descomptat, hi ha una... veiem que se pot multar si no se compleix, no? Això està bé. Però jo crec que és un... nosaltres l'hem trobat millor, no? Aquí qui ha fet feina trobant que és una proposta de no multar, perquè en lloc de multes hauríem d'obrir un expedient, no per multes. Perquè si l'incompliment és molt greu, el que s'hauria de fer és estudiar una rescissió de contracte, no per una multa. Qui ho paga en aquesta multa? Qui la pagarà? Els avals ho paguen. Realment, d'on trobaràs d'obrets? Aquest d'obrets sempre que ho contracti. En el final, els perjudicats són l'Ajuntament i els alumnes. Seran de mirades com a màxim molt greus. Però, Joan, això, evidentment, quan, si hagués una infracció per part de l'empresa, s'obre un expedient i s'estudia els tràmits, ho revisen i després s'hi pertoca, se posa la sanció. I si no, si fos tan greu, Jo crec que si hi ha uns incompliments, se podrien tenir en compte per a futures renovacions a dins de la vostra sanció. Però ja per veure un primer... Bé, això també ve donar que és un apartat... Va, si és una... 1.000 euros, molt greu. Això en els diferents plats que de fet en els que també han agafat de mostra, tots ho posen perquè t'ha de curar en salut, perquè si té una infracció greu poden ser moltes coses i imagina't que hi hagi un problema amb un alumne, per exemple, de gestió. No repercutiria de moltes alumnes. Després, a dins el plat de sobre, en el punt 9, sobretura de proposicions, hi ha un contrasentit bastant greu, perquè veiem que la mesa de contractació estarà formada
per una sèrie de vocals que són dels grups municipals. Hi ha els vocals del Partit Popular, Maria Magdalena i en Mateu Sunyer, el vocal Miquel Àngel Ben Mestre de regidor, i jo som el suplent de Miquel Àngel Mestre. No, està malament això, Joan. Un grup de dos regidors no pot anar de suplent, no té la representació, no se pot agafar. Això ho vam modificar i segur que se va oblidar, perquè estava, ja t'he dit, estava agafat d'una altra modal. Sí, va quedar sense modificar. No està de suplent. Després, sí, més coses. Després aquí, també, el que veiem és que en l'aturació del contracte, en el punt 9, trobem que és massa poc, ja que l'empresa haurà d'elaborar molt de documents, haurà de fer un projecte educatiu de centre, una programació general anual, un reglament d'organització i funcionament, i no compensa ningú fer tot això per un any de concessió. Perquè el primer any s'ha de posar tot en marxa i necessita feina d'organització. Realment nosaltres proposaríem 3 anys prorrogables, perquè si l'empresa no compleix, com dic, sempre se podria rescindir el contracte, com ho he dit abans que això, però jo em sembla que contractar per un sol any és un període excessivament curt. És un any prorrogable, un altre, i he de dir que aquests documents els presenta qualsevol escola, des de l'escola d'infants de 0 a 3 anys, i en qualsevol altra escola cada any elaboren aquests documents. És una cosa que ve estipulada per conselleria, que t'obliguen a fer una memòria i un projecte educatiu, perquè si volem uns estudis de qualitat han de fer el projecte i l'han de presentar després en el patronat perquè també ho pugui veure i se pugui revisar, vull dir, puguin veure quina feina fan. És l'única manera que se té per fer un seguiment de la feina que fa l'escola. Evidentment, a veure que se podria fer per més anys, però jo crec que ara que se fa aquest canvi, que és un canvi substancial i important d'escola de música, dir-ho de qualque manera, provar un any i prorrogar un altre per veure com va, i després sí que se treure un concurs molt més profund i que estigui molt més, vull dir, si s'ha de ficar canvi substancial, que se faci, vista després com s'hagi fet la gestió. Per exemple, a dins les característiques del servei, punt 2, hi ha un error. És a dir, a dins del punt 2, en el segon paràgraf, quan xerra dels adults, què vol dir? Els adults, només adults. No. Els adults no són adults, això és un error. No. És una error. Sí, això és un error de redacció de vocabulari. Se va posar de segon nat. De segon nat. A la temporalització del servei, punt 5, horari, allà un poble horo baixes i dissabte al matí, poble horo baixes i dissabte al matí. Sí, se troba, però això... Afegir matí si hi ha demanda, si és viable. En aquest moment sabem que se fan classes als matins. Però això diu que se posa que serà el consell escolar que ho decidirà, després el propi equip directiu farà una proposta d'horari i segons el número d'alumnat que haguin tingut matriculat, evidentment hauran de fer un horari o un altre, depenent del número d'alumnes que tinguin, i serà el consell escolar que ho trobi. Realment hauríem d'estudiar la viabilitat al manco. I diu, se podrà impartir? No, hi ha disponibilitat de l'auditori, se podria fer. Sí, però clar, que passa que normalment l'alumnat demana horari d'hora baixa perquè van a classe entre hores. Això és una activitat que normalment se fa a l'hora baixa. Podria ser que adults o alumnes, d'anar-hi de constitució, però diu, es podran... Poguessin fer qualque activitat en el matí. Però Joan diu, es podran impartir les classes ordinàries, no diu que sigui una obligatorietat. Això serà el propi equip directiu que ho decidirà, o que ho proposarà el Consell Escolar. Després, és que, clar, no ho sé, hi ha algunes coses un poc absurdes, i és, a mi m'ha donat la impressió que, o
o no eren els originals nostres, o aquí ha passat cosa, perquè a dins del punt de ser, les obligacions de l'adjudicatari se posen. Abans d'acabar el primer trimestre de cada any hi va la indicació tal, i aquí en el punt C contempla el servei de menjador. Sí, això també és no una rada. No surt el servei de menjador. Això és una rada. Quan s'escola de música ha tingut servei de menjador. No, això és perquè és un cortar i pegar. Ha un cortar i pegar aquí. Sí, és un cortar i pegar. Increïble. És una còpia literal d'una altra escola. Però realment no crec que el servei de menjador formi part de l'activitat de servei de menjador de l'escola de música. Evidentment. I de més part de servei complementari. És a dir, escola matinera, menjador, no sé. No, això és una rata. És un bolet que s'ha colat aquí de dins. No m'he tancat un bolet. Un error de transcripció. Bé, jo ja dic, insistes que me sembla molt precipitat l'aprovació d'això avui, així com et ve redactat, perquè estan redactant un xurro, realment. Perquè me sap greu però de qualificar això, però redactat no és una petita prova de lo que passa aquí, no? No ho sé, en el punt 13, drets de l'Ajuntament. Inspeccionar quan trobi oportú la gestió de l'escola i del servei. Però podríem, com a mínim, no digui quan trobi oportú, sinó que es fes dues vegades a l'any per revisar nòmines, documentació... No, això està posat que hem de presentar cada 3 mesos. Està posat en el pla. Tota aquesta documentació s'ha de presentar. Després, en el preu del servei, punt això 19... Això diu per revisar l'edifici, si hi hagués qualque cosa. En el preu del servei, en principi 20 euros hora lectiva, si són bruts o nets. 20 euros dels professors? Sí. Bruts. Suposem que inclou són vacances, el desplaçament, tot això, no? Desplaçaments? No, perquè s'hagin de pagar els desplaçaments. Els desplaçaments no se paguen. Després, també, aquí, crec que s'ha acabat un altre bolet, que diu que l'organització flexible de la plantilla ha de permetre a l'equip educatiu utilitzar els recursos humans disponibles de la manera més adient, com ara acollida, permanència i menjador. Això és al final del paràgraf del punt 16, allà on parla dels claustres. S'ha de llevar acollida i menjador. S'hauria d'eliminar aquest punt. No, el punt no, només acollida i menjador. Després, l'assemblea escolar. Sí, això és per convocar dos pits amb... Això és per ser el consell escolar. El consell escolar s'hauria de reunir una vegada cada trimestre i no dues vegades a l'any. Bé, després això que estipula també es fa bé. Això no hi podem entrar tampoc perquè depèn del ritme que duguin els seguits directius professorals. Vull dir, això després convoquen el consell, poden convocar consells escolars extraordinaris i tot el que trobem. No, això diu, és una proposta, però no vol dir que ho facin així, perquè si el seguit directiu troba convenient convocar un consell escolar cada mes, ho podran convocar. No sé, és que tantes esmenes que m'apareixen aquí, jo realment a dins del que fa referència a tot aquest redactat a nivell de tarifes, no ho sé, allà s'hauria d'haver comparat, per exemple, amb altres escoles. Això s'ha fet, s'ha fet. A un estudi econòmic,
qualque cosa més, Joan? Bé, no ho sé, m'agradaria saber de totes aquestes germanes, tot aquest comentari que bordo, si se modificaran, si aprovam talment el redactat com els duis, perquè si és aquest redactat com els duis, nosaltres no podem votar amb el salut. Aquesta jo ho demanaria, com a mínim, o que se deixara damunt la taula, o que s'ha aprovat, o que s'ha fet l'espècie un tot extraordinari, perquè em sembla que estem aprovant un xorró d'errors i d'incongruències i que en tot cas jo crec que s'hauria d'haver discutit. I per què dic això? Per, molt senzill, perquè me sembla que dins la pròpia escola de música s'havia tingut molt en compte fins ara el patronat, vos mateixa Batlesa va dir que volíeu fer un patronat més clar, més transparent. Això ja a la carta que vau canviar de tot. Sí. Jo me demano, és que fins ara no era clar i transparent l'escola de música. Jo està, bueno. Nosaltres estem a favor de la més claritat i més transparència. Però no ens podrà preocupar una mica, més clar i més transparent. Doncs pues, efectivament, perquè en aquest moment, en això ser una escola municipal autoritzada, no se presentaven ni memòries, ni un pla d'estudis, ni tenien un pla d'estudis a lo millor fet que justificàs quant de lots han matriculats, que paguen aquests lots i quina nota, quina qualificació tenen a final d'any. Ho anaven presentant, ho presentaven a final d'any, a principi d'any, però no feien una memòria com pertoca amb una escola arreglada. Que no serà el mateix, vull dir, a més s'especifica en el plec exactament quin mètode han de seguir per comunicar tota la informació a l'Ajuntament i després, evidentment, en el patronat. Bé, ja per acabar, no vull allargar aquesta cosa, però pensant que s'ha fet amb moltes presses, com ja he dit abans, que s'entén que l'equip de govern el vol tenir aprovat per escur que ve, com la voldria la comissió informativa, però jo crec que el patronat hauria d'haver rebut, com vàreu prometre, fer arribar una proposta concreta en el mateix patronat, ara s'aprova sense que ells pràcticament ho hagin estudiat, el més correcte, segons el nostre parer, hauria estat passar la proposta en el patronat perquè en calma es pogués fer almenys en el test, en el redactat, i després duró el plenari. Crec que se'n passa de duró a plenari és una mica massa arriscada i realment aquí què passa? Que pinta el patronat en tot això després? És veure que hem d'afavorir una eina de participació i de transparència, és cert, però aquesta feina del consell i assessor és necessari, els pares han de tenir participació i fins i tot en aquest redactat, no ho sé, vull dir, fins i tot els membres de l'oposició i estan aquí d'una manera molt així, vull dir, si això és tal i com el duis, no el poden votar, no, això? Bé, puc anar contestant, ho dic perquè si no me fos dirà l'estat. Bé, primer, les dades que has argumentat totes són de transcripció i me sap greu perquè això se mos ha passat tant a la secretària com a jo i ho llevarem perquè tot el que posa menjador i acull evidentment no pertoca i ha estat una errada d'agafar-ho d'un altre plec i posar-ho. I això me sap greu perquè ho haurien d'haver netejat antes de passar-vos-ho. Segon, que està fet amb presses, no estic d'acord, vull dir, totes les opinions són respectables, no estic d'acord perquè fa més de 4 mesos que aquesta comissió de tècnics estan redactant i per això m'ho mereixen tots els respectes, perquè sé que l'han fet amb molta cura perquè estigui el màxim de bé possible per donar bons resultats. I tercer, el patronat, no se podria enviar els plets en el patronat, i jo l'he posat així en el correu perquè ho van consultar i els plets no se podrien donar al patronat perquè un membre del patronat és el que gestiona l'escola de música en aquest moment. I evidentment això no, el que no pot ser és que els plets arribin a segons quines empreses antes de que siguin aprovats per plenari. Suposo que m'entendreu. S'hagués pogut convocar el patronat i dir-li no hi pots assistir, però
El patronat a la darrera reunió que vam fer va decidir, en vam parlar, que el millor era treure concurs la gestió de l'escola per obtenir millors resultats, i així se fa avui. Ho presentam aquí perquè se pugui treure concurs i puguin començar el curs escolar en una escola municipal per clar. Sí, bé, però estic d'acord que pot tenir tot el que s'ha dit, un bon el que pot dir tot. És veritat que és una necessitat molt gran, no només perquè s'entirat el que és, perquè sí, volíem que s'ha de donar forma i que s'ha fet més a la de l'altre, s'ha de donar la reglada, al final va guanyar la reglada, sinó perquè, com hem de dir, l'escola pues, estava en una situació il·legal, que sempre la Bíblia no tenia cap tipus d'inclusió en l'Ajuntament, no tenia cap tipus de concurs, contracte, ni res. Per tant, estava en una situació nòmula, legal, que se li havia de donar, que se li havia de donar una solució, que se fa en el voltant de més. Però també és vera que ja hem hagut aquests experts a explicar molt, no ho diria a fira, perquè no sé qui són, si sabies qui són, no podria dir, que no m'imagino que si s'ha d'adriats, que demana dos on secret. Bé, vos vaig dir la comissió informativa qui era. No, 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 però sí que és vera que després quan aquests plecs els ha elaborat aquest tècnic, que s'imagina que són tècnics en música, per el que ens comentes, sí que ha fet molta via venir a ple i en altres operacions no han tingut temps per estudiar, perquè vam fer uns 4 hores baixa quan ens tenia els plecs i avui doncs, tenim el ple. No complim els tècnics il·legals, que dic que 40 minuts que després de convocatori, que l'han demà de convocatori, dos dies hàbits que estudiarà abans de l'escola. I hem tingut un, que era dissabte, si no comptava, perquè no s'aguantava, però no tenia un ni un. Però bé, jo no entraré en els fons de les temes musicals, perquè com ha dit el Mateu, jo no som un expert en música, i ara discutir si hi ha de 3 hores de violí, o a més, 3 hores per no... no sé. Però sí que tinc una sèrie de dubtes més de forma, o de temes més tècnics, respecte a les escoles. Conjuntament amb això hi ha un estudi tècnic, però més que un estudi tècnic és un... econòmic. Un estudi econòmic és el mateix, que és un d'això de documents, perquè el moment no hi ha cap conclusió ni cap informe que doni poc forma d'això. Sí, l'informe està adjunt en el pot, és aquest d'aquí, no? L'informe. Sí. No hi ha cap informe de ells que fan un informe que expliqui i ho vam tornar amb els informes aquí hi ha un cost que posa el pressupost per dir que un pressupost que quan posa 10 hores 54.000 han fet 54 euros i després un altre punt on es posen cursos que ja de l'aportació de l'Ajuntament quan posa pressupostat, m'ho ha dit 52.600. No sé si són llocs o no sé obre, o que no ho guarda, aquí hi ha d'haver de veure diferència entre un document i l'altre. Però ara ho intentaré millorar. O ha un error, o són llocs un divà, que ja pot ser, no dic que no, però aquí jo no ho guarda. Jo per tot tenc que és... Aquest document, quan el curso, aquí posa 54.600. I aquest document que posa el suport, posa 54.900. No ho sé, jo no tinc en aquest document, que l'han dit si vols mirar-me després i tot. Que no, que no. Després... Realment no tinc 60.000, no tinc 59.000.
No pas de tenir en compte el curs lliure, també, eh? Però vull dir que quan posa un pressupostat aquí, total pressupostat de cursos, doncs un de 52.632. És que jo no ho veig, no tinc aquest document, no sé què. Un document, està jo. No, però jo no el tinc. Aquests dos documents d'aportació de l'Ajuntament, que serà l'aportació de l'Ajuntament. Bé, l'aportació de l'Ajuntament són a tot el poble de Lleida. Però l'escala de l'aportació va ser tot el suportat de 52.632, que aquí no es busca jo. L'aportació de l'Ajuntament són 22.407. Però aquests 22.000 d'un càlcul d'un suportat de 52.632. Quan aquí hi ha un suportat total de 62.207. Exacte, és correcte, 62.000. No sé, és que no sé... I si hi ha un element suportat, no sé. Pot estaria correcte l'aportació de l'Ajuntament, s'hauria de calcular això. No, no, no és que estigui mal calculat, és que supos que t'han enviat un document que no... que no toca, però ja tenc el definitiu. Jo m'he enviat el mateix. Tu també, és que no m'està, no? Que jo no el tenc. Si li pensi que aquest document són 54.007, que són 62, això és lliure i això és d'això, i aquí són 52.007, que no sumen ara 1.000 euros aquí. Ah, perquè són això que es fa afegir la gestió administrativa. No deu sumar la fórmula. La fórmula no ho deu sumar, però la gestió, aquest 2.322, si les sumes, la gestió administrativa, això. No, perquè ja s'ha sumat. Ja pot ser 7.000 descostat. Ja pot ser 7.000 descostat. Descostat és com lliure. Oh, és com lliure. Que sortirà, Miguel Ángel. És que jo no ho veu. Perquè 7.000 i tinc el sonar mateix. Només 52 dies que jo dormi de ser fons d'aquí, que era un fugit, no ho ha estat. Sí, el cost administratiu, no el calcular, no s'aportació. Sí, el cost de ser de gestió són 62.000. Espera, ara t'ho diré perquè ho tenc partit tots actes. El cost de servei són 62.307 i pel que porta l'Ajuntament són 22.407. Jo ho entenc, això. Però aquí, com que hi ha un cost de 52.307, i surt el mes de 22.000. Sí, però no està sumat. No està sumat. No va sumat, espera. Encara que ho sumis. No, està sumat. No, perquè has sumat 7.000. Has sumat 7.000. Mira, vine aquí. 52 i 7.000 són 59. Miquel Àngel. Sí, que m'està greu, ja no ho tenia. Sí, està bé sumat, perquè... Bé, no, no, s'arroia, s'arroia. Sí, ja ho sé. Però te falta la banda. La banda està aquí, no? Aquí, però li falta la suma d'escostar. Bé, s'ha de sumar aquest 2.300. Sí, claro, sí, sí. I això amb el resultat final pot ser que sigui? No, no canvia el resultat final. Suporta, sí? Sí, no, no canvia. Això és el que va. Després... Després, aquí hi ha una cosa, quota mensual, posa 3 mètodes de càlcul. Sí, ara és tercer. És tercer, però aquí ens parlen de dos mètodes només, és que no ens explica. És que clar, vos han enviat tot ser fet sense desglosar el mètode que se proposa és tercer. Però no ho diu, no? No. Fas el percentatge de portació. Sí. Però clar, si no ho diu jo. És aquesta, és tercer. Aquí n'hi ha dos, llavors... Bé, si vols, si mires el resultat, veuràs que seguint en si que és tercer, però no té resultat que surt. Bé, però amb un informe econòmic, jo crec que això de seguir en si, això és clar, està clar, no ha anat per aquest. No. Després, aquest estudi econòmic, el que he dit és un recull d'això, no t'hi havia un informe d'intervenció de secretaria que explica exactament quins mètodes s'ha escollit, perquè tot el motivat, un informe tècnic. Jo per provar una cosa d'aquesta no sé que un informe tècnic tècnic que no digui que això està correcte, i aquí no ho tenim, no hi ha cap informe firmat per la secretària. Això no vos ho pot dir perquè no ho sé. I a més això no ho dic, Toni, perquè si llegim, quan llegir la testa de fotre i de fer el local d'article 25, per tot estar fent una tasca d'informe tècnic econòmic, és obligatorietat de dur aquest informe. Per provar la taxa, sí. I no és un 1 de 4 de taxa, si no és un clau d'aquest informe. O sigui, qualsevol de dia d'alumnes, per molt que ho prova. Per tant, això és un altre... Això, diguéssim, provinciació, que no hauríem d'haver fet tanta de dia. I no em refereixo que això fes plets tècnics, sinó que a vegades el modelador dur el plet tan aviat. Bé, doncs vull dir una cosa. Aquests plets no és necessari en l'os aclenari, perquè amb un decret de Valdia s'aprovaven.
perquè, perquè, ah, 70, sí, bé, sí, evidentment, però vull dir, perquè aquí se demostra, no se, ni s'expresses ni res, sinó la bona voluntat de seguir de govern perquè vosaltres participeu en aquest plet, perquè no tenim per què vols dir-ho, sí, però quan per fer-ho més participatiu i perquè la gent conegui per què se fa això, vaig dir a la secretària que ho duu al plenari. Dissabte i avui. Però avui de matí ja ho sabíeu, Joan. No. I avui era baixa, antes d'esplor. És igual. De totes formes, queda clar la manera de fer les coses. Bueno, això de la manera de fer queda clar, si hi ha voluntat, però si hi ha voluntat, es podria fer un ple ordinari d'aquí una setmana. Demà. I no hi ha temps per estudiar. Ho podem fer demà. Demà, si te'n puta parell que tenim temps, d'arreglar totes aquesta quantitat Joan, de coses. Els errors que tu has esmentat en aquesta avui vés d'un esplor són tot de transcripció. Vull dir, jo, per exemple, a jo me sap més greu el que diu Miquel Àngel, vull dir, si havia d'haver aquest informe, sí que s'ocupa perquè aquest informe havia d'haver estat adjunt en esplor. Això sí que és una ratlla que pot donar molt dins que això no se faci. Aquestes deficiències se poden superar, ja ho hem dit en el principi, crec. Per una banda, que nosaltres, en aquest, molts pares, estaríem a favor, o teníem a favor, per exemple, que, per lo positiu que estem en la situació administrativa i jurídica de l'Escola Municipal de Música, també del patronat, per això votaríem a favor. Votaríem a favor de la gestió de l'Escola de Música surti a concurs públic, però no podem estar a favor de tant. La clàusula de 7.2b després de clàusules administratives, abans que hi deia d'adjudicació. I aquí se posa que en concret sobre el personal s'adonen les titulacions. Per tant, es puntua l'experiència de titulació com a un criteri. Això hauria de ser un criteri de solvència de l'empresa, més que un criteri d'adjudicació. Aquestes titulacions, les experiències... Però van tenir més titulacions a la setmana, no? Però ara, com a mínim, és com un criteri de solvència de titulació, això, no com un criteri d'adjudicació. De solvència tècnica, se'n van posar d'experiències, no? Criteri de solvència tècnica, o vist de solvència tècnica? Jo considero que les experiències haurien de ser com un criteri de solvència. Això és una opinió, perquè això sí que no és una qüestió més d'opinió, jo crec. Després, el tema del comitè d'experts, que sí que es diu que hi ha un comitè d'experts, no diu quan s'ha de llegir el comitè d'experts, i pel que com hem comentat, aquí ve ja el triarem, i això no és així, això. Si se posa cada un comitè d'experts, això implicarà que s'haurà de l'emissió d'un informe d'un organisme oficial, perquè en aquest cas és conservatori, per tant nosaltres no podrem nomenar aquests experts, perquè és conservatori que faig informe i quan dic si són idònics amb aquests experts. Per fer això, suposo que s'ha tingut en compte això. Si sigués informe tècnic, veni des conservatori. No. Per fer el comitè d'experts, per nomenar a dos informes d'un organisme oficial. No, bé, és que se tenia previst que aquest informe el fes el conservatori, però... Sí. Però això t'he dit, nosaltres no podem dir que hi hagi aquells i aquells. Sí. L'altre ho dirà. Bé, el que tenim de dir era que fes el conservatori, però el que li he dit en el Mateu, que estàvem oberts a que deixar-ne, si volíeu incloure qualcun més. Però l'altre ho dirà, el conservatori, jo puc dir que és, i el conservatori dir que és, però això no ho deus va de forma part del comitè. Tampoc no ho sé. Però dimarts, seguir tingut en compte. Sí, és conservatori i tothom està d'acord, però és conservatori, que és el mateix. No, és una qüestió de... No, no, però que diu que està revist, no és així. Sí, en principi és així. Està revist que siguis conservatori, per tant... No, ja surt de com hi ha d'esperes, no dic qualsevol d'agària, però no dic qualsevol d'agària. Un informe que sigui... Dic, perquè si no se fa correctament les comitès d'esperes, igual que ho vinc una, ho pot tenir com a temps. Perquè em sap que tot és un... Això
Se sì, vas a l'informe del conservatori, se va a impugnar i ha hagut d'anar a l'adjudicatiu. Però és una cosa molt tècnica que se m'escapa. S'ha de especificar que siguis el conservatori. S'ha de donar informe, s'ha de donar informe de l'anònim oficial, perquè en aquest cas és un conservatori. Després, tampoc no diu si s'aportacions municipals per compensació de pèrdues o no. I ho dic perquè en aquest cas, com se farà esperament? Se farà que sempre es mostrarà una factura viva, que haurà una notificació de l'Ajuntament, perquè en teoria si se diu que és per compensació de pèrdues no du IVA. Bueno, en el pla que està posat, que l'Ajuntament subvenciona un... Però dic com serà aquesta aportació? És una subvenció de munt... Sí, aquí ho posa, el que subvenciona l'Ajuntament. Sí, però aquesta subvenció si és per compensació de pèrdues o per quin motiu? No, per matrícula, no és per compensació de pèrdues, per matrícula. Després... Per alumne. Ah, ja està, això m'ho crec que això és tot. I amb això, un poc, el pujat, que a veure, no ho ha discutit si vas voltar, però ha estudiat això, doncs que són una quantitat de documents tècnics, de números, que és impossible, se tens que m'ho donar, que poder-ho estudiar. I estudiar no significa fer oposició, sinó estudiar positiu, per intentar portar i que surti millor. No es tracta de nosaltres dir no, que no, se trataria de poder-ho estudiar. I sí que m'han sortit coses que potser n'hi ha qualcun mes que m'ho han passat per alt, per fer un document millor. Perquè també és veritat que has dit que no portaves a ple, però si no hagués sortit a ple, aquestes coses que has dit ja no haurien sortit. I haurien anat a concurs sense aquestes aportacions, que jo crec que són de millor. Sí, proposta que han dut en escenari, perquè si per millorar és perquè siguin propostes d'aportacions. Però si tu més temps per estudiar-ho, hauria estat més positiu, perquè hauria pogut fer un estudi més acurat i hauria potser sortit millor. Però és que les aportacions que heu fet els tenim totes en compte, vull dir, i els heu fet ara aquí, i aquestes aportacions ho poden tenir, i totes són, a més, justament, modificacions de context, perquè no modifiquen per res el concurs públic. No, però són importants. Dels concurs, ara dels informes sí, perquè el que passarà és que ara el proper punt haurem d'escobre de sort del dia, però sí que el plec se pot dur a aprovació i després fer un plenari extraordinari per aprovar les quotes. Jo, un incís, vull dir, perquè quedi clar, hi ha un tema que no sé si canviarà o no, que és una esmena que és en el tema de la puntuació. Donar 60 punts en els informes tècnics, val? Que és posat la meva preocupació que els haguessin de fer nosaltres, bé, haurà un càlcul de fora que els farà. Però jo també em preocupa el tema formal d'això, és a dir, si posaves una puntuació així, heu d'especificar molt bé què és que puntuava. Ho dic per experiència, perquè si són molt subjectius, si qualcú impugna també tindrà problemes. És a dir, no basta que sigui un músic de reconegut prestigi que digui que això és millor que l'altre, o estudiat a Hamburg o millor que no sé què, sinó que s'ha d'establir un criteri que se pugui qualsevol manera determinar que és objectiu per no discriminar, que qualcú no se senti discriminat. Clar, són 60 punts, de qualsevol manera defineix... Són superiors, 60, 40... Vull dir que jo he dit el del comitè, que ha de fer l'informe tècnic, però també agradaria que aquest comitè sabés exactament què ha de valorar, perquè jo que sé si molt valoren... Si tots són... Ara veuríem una barbaritat, s'ha els i gossos i l'haurien de valorar una altra cosa perquè no m'ho poden tenir problemes. Ho dic perquè jo si no sé què guien els criteris, jo si som membre de la mesa, no vull dir que ho tinc en compte, però m'estendré. M'estendré perquè ho he viscut i... Hi ha un altre tema, també, ja que... Perdona, però un segon. Per no allargar més el debat, vull dir, perquè tant i tot... que dic que si s'haurà de dos per bé punt o extraordinari, perquè no se pot dir aquesta. Ara anava d'això. Anàvem a proposar això, perquè va tenir per no allargar més el debat i tant mateix. Jo crec que el que jo faria, deixa-ho en la taula. I dijous, si vols per a idea, fem un plenari extraordinari i ho tornem a debatre. Jo deixem i dijous fem un plenari extraordinari. I una altra cosa que també nosaltres estem trobant que hi falta, que proposaríem com a mèrit, que l'adjudicació a l'empresa, sobretot tenint en compte les futures renovacions de contractes, que s'avaloraran els èxits acadèmics. És a dir, quan de nins se van examinar i quan d'ells n'aproven, per exemple. Això seria una forma de premiar la feina ben feta.
i aquesta aspecte que també l'hauria de considerar en plec de condicions. Però una empresa com presenta això, com ho va presentar una empresa com vulgui? Futura renovació, dic que futura renovació. Se farà un altre plec, farà una cosa, sí, no pot ser cap cosa no plec d'això. Podria demanar el millor que fer dijous que s'incorporar si ja s'ha cancel·lat se tornar a enviar però dos dies i en vez de dijous fa la setmana que ve perquè si l'altre no t'incorporar el que han dit però igual, perquè ara si ho faig sense incorporar el que han dit jo no sé si el que haig de llevar mal o menys però no m'he de caig amb el teu podríem incorporar aquest canvi secretària que vaig demà de matí procurau passar-ho a la secretària el que tingueu les modificacions, els comentaris que tingueu passar a vostre secretari i veurem després quan convocam extraordinari. Segons els procurs... Un document nou, aquestes coses subsanades i llavors també passar per el document. Bé, anava passant i després segons els procurs veurem si ho feim dijous o ho feim dilluns. Perquè si hi ha de bon dia, hi ha de bon dia informativa. Per tornar-hi extraordinari no importa. No importa. De totes formes, mos poden reunir per xerrar-ne, no, però bé. Es cobren de fer gràcies. Ja, vinga. Es cobren de fer gràcies. Sí, estàtica de joves. Bé, en segons, procureu demà de matí passador i així agilitzar més pocs.